M'estic ja posant nerviós, Sergi? Posa't nerviós, jo estic molt tranquil. Sí. Molt neta, Hola, Sergi. M'agradaria que expliquessis una anècdota que me recordo que va passar a la Masia, que va passar amb l'Adri Carmona i que a veure si la pots explicar. Pobre Adrià Carmona, això encara no havia sortit. Què és el que més trobes a faltar de viure amb mi? Crec que hauries d'explicar això de David, perquè ens diem David. Com que t'agrada molt, t'encanta cuinar. Quin és el plat que més bé se't dona? Explica-li una miqueta a la gent els bisbis que fem per les tardes a la PlayStation. Tinc gana, ja. Tens gana, però tinc gana.